El recinte modernista de Sant Pau, el conjunt més important d'Europa, s'obre als ciutadans després de més de 4 anys de rehabilitació. La gran façana d'entrada, en forma de braços oberts, que abrigaven i acollien el malalt, donarà ara la benvinguda als visitants. De portes endins ja només falta col·locar el mobiliari en uns espais totalment recuperats seguint el projecte original de Lluís Domènech i Montaner, edificat entre el 1905 i el 1930. Talment com si es tractés d'un malalt, s'han recuperat pacientment tots els detalls arquitectònics de cada edifici. El que t'expliquen els arquitectes i el que t'expliquen els metges, quan intervens a vegades obres i no saps el que et trobaràs, doncs, i et trobes sorpreses. Doncs a l'edifici ha passat el mateix. S'han trobat sorpreses, com aquest terra que veieu aquí, és un terra de mosaic, que és original, és de l'època que es va construir aquest edifici. I aquest terra per què s'ha conservat tan bé? Perquè a sobre s'havia posat parquet. Des que l'últim pavelló del recinte es va traslladar al nou hospital l'any 2009, més de 300 persones i 30 equips d'arquitectes han treballat per restablir vitralls, mosaics, ceràmiques o forjats, fins a aconseguir que 6 dels 12 pavellons del conjunt recuperin l'aparença original i 2 més estiguin gairebé enllestits. El recinte també mantindrà l'essència en els nous usos, amb institucions locals i internacionals dedicades a la salut, l'educació o la solidaritat. El pavelló de Sant Rafael, però, s'ha conservat com a testimoni de la història, retirant-ne només els mobles i els falsos sostres. I amb això que hem aconseguit? Recuperar tota la volumetria original del pavelló. Estem parlant d'una sala de 8 metres d'alçada. Aquest és un pavelló que es podrà visitar durant les jornades de portes obertes i és una mostra de com són la resta dels pavellons que hi ha aquí al recinte. Perquè veieu una mica com estaven abans els malalts, quan ho va construir el Domènech. Tenim una foto del pavelló de Sant Leopold, on veieu l'estructura de llits i els radiadors al mig del pavelló per calentar els malalts. Monument històric artístic des del 1978, Patrimoni Mundial de la UNESCO des del 1997, el recinte modernista de Sant Pau oferirà com a estrena 3 setmanes de portes obertes entre el 25 de febrer i el 9 de març, abans de començar les visites de pagament. Un espai majestuós que es mira cara a cara amb la Sagrada Família i que es convertirà en un nou epicentre arquitectònic i turístic de Barcelona.